L'equip de govern de la Diputació de València coincideix a destacar l'estabilitat de la corporació, que s'ha posat de manifest amb l'aprovació dels pressupostos per a 2018, marcats per la consolidació de l'autonomia municipal i l'increment progressiu de les ajudes directes als ajuntaments, basades en criteris objectius. Crec que un any més tornem a quadrar el cercle. Tornem a quadrar el cercle perquè augmentem la inversió pròpia, incrementem les transferències directes als ajuntaments, aconseguim ser més eficient i, a més, aconseguim rebaixar el deute heretat. La reducció al final del deute, jo diria que bàsicament és conseqüència, en primer lloc, d'una gestió prudent, però també d'haver eliminat el clientelisme i, per què no dir-ho, d'haver acabat també amb les fanfarronades que en moltes ocasions van guiar les accions de la presidència d'esta diputació. El que vol dir que al final el que aconseguim és una vegada més poder destinar més diners a les persones i menys diners als bancs, que és un dels reptes que sempre la Diputació es va fixar. Això fa que consolidem el Fons de Cooperació Municipal, un fons de cooperació que hauria d'haver-se ficat en marxa ja fa molts anys, que derivava del propi Estatut d'Autonomia, que este serà el segon any que tindrà vigència i al qual anem a destinar 2,6 milions d'euros que sumaran als altres 2,6 que ficarà la Generalitat. És un pressupost just i quan dic que és un pressupost just és perquè hem eliminat de manera definitiva els convenis singulars. Hem deixat de premiar els pobles tenint en compte el color polític dels alcaldes o alcaldes que els regovernàvem i ara repartim els diners amb criteris objectius. Des d'aquesta Diputació compartim, com sempre dic, l'espírit i la lletra del pacte del Botànic, treballem en la mateixa direcció i, per tant, no té cap trellat que competim amb els nostres companys de la Generalitat ni de cap conselleria, ni moltíssim menys amb els nostres alcaldes i alcaldesses. Si les tres administracions unim esforços, tenim claríssim que podem arribar molt més junt. El pressupost de la Diputació per a 2018 destaca pel nou augment de les partides socials i la transparència en la concessió de les ajudes, sent enguany més evident amb l'eliminació dels convenis singulars. L'aposta que ha tingut este govern per pujar les partides d'inclusió social, que són les partides que precisament van destinades als serveis socials de base dels municipis, jo vull coincidir que quan nosaltres entrarem a la Diputació els diners que se destinaven a aquesta partida no arribaven a 4 milions, que ja l'any passat nosaltres passàrem els 9 milions i n'hi ha que dir que en el pressupost que avui aprovem passem els 18 milions. O sigui, hem quadriplicat els diners als serveis socials de base dels ajuntaments de menys de 10.000 habitants, que són els que ens correspon. Para nosotros lo que era prioridad es ser la administración que apoyaba a los ayuntamientos con los problemas que se encuentran, especialmente para cumplir con la ley de transparencia. Una ley de transparencia que se hizo en su momento sin pensar en ellos y sin darles de presupuesto y que quieren cumplir. En ese sentido, vamos a aumentar en el año que viene todavía más los recursos a los ayuntamientos con una convocatoria que hoy aprobamos en el último momento del año, pero vamos a intentar que sea mucho más rápido el año que viene y va a multiplicarse por 4 la cantidad. Vamos a llegar hasta el 1 millón de euros la cantidad que va a llegar a ayuntamientos y asociaciones de la provincia. Els comptes provincials d'enguany arriben als 473 milions d'euros, la qual cosa suposa un augment del 9% respecte a l'exercici anterior.